Aquest és l'últim vídeo de la pràctica d'avui. En ella anem a fer l'exercici 5, que consisteix en fer una travessa electrònica. Pot ser una travessa electrònica, dieu, què és? Bé, una travessa en castellà és una quiniela. Per tant, és prémer el botó i conforme soltem el botó anem a donar un pronòstic aleatori, que és que s'encega un dels tres leds de forma aleatòria. Jo vaig a programar amb les funcions de la llibreria d'Arduino, després vosaltres el que aneu a fer és programar-ho amb els registres de l'Admega 328. Per tant, comencem. Ja sabem de les pràctiques anteriors on estan cadascun dels pins del LED 2, 3 i 4 i també el botó corresponen als pins 5, 6, 7 i 4 de l'Arduino respectivament. Per tant, en Arduino hem de posar en la funció pinMode, que és un output, tant el LED 2 com el 3 com el 4. De l'altra banda, el botó és un input. A més, a mi m'agrada que inicialment els LEDs estiguen apagats. Crec que dona la sensació de que encara no has fet res, sinó que els LEDs s'encenguen de repente sense haver apretat res. És un tant estrany. Què anem a fer? El que anem a fer és llegir amb un digital read SW. I ens va donar un valor de 0 o 1. Doncs, si obtenim un 0, anem a fer el que toca de la travessa electrònica. Per això anem a utilitzar una funció que s'anomena random, que ens dona un valor aleatori enter. I aquest valor aleatori, per a que doni valor 0, 1 o 2, anem a fer un mòdul 3. Depenent del que obtenim en aquest mòdul 3, en aquesta tirada aleatòria, anem a fer una acció o altra. És a dir, en el case 0 anem a activar un LED i desactivar els altres. Si premem break per a que no continuï avant. En el case 1 seria la X de la travessa. M'ha faltat així. I el case 2 que seria el 2. Per tant, així ens cal un high, low, high i low. Amb això en principi ja tindríem. Anem a provar. Veiem que així tenim un comportament un tant erràtic i és perquè m'he deixat així cal ficar input pull up perquè el botó funcioni com estàvem fent a l'exercici 4. Ara sembla que sí que està funcionant, excepte el LED 2 que apareix, el LED 4 que pareix que no s'encén. Efectivament, així tinc altre error. I amb això ja veiem que el LED 4 sí que s'encén i que de vegades se queda com a resultat final. Per tant, amb això hem completat l'exercici 5 i queda que vosaltres intenteu fer-lo amb registres. I ho poseu a la llibreta, que
de cara a maig entregareu de la mateixa forma que heu entregat la part 1, però amb els exercicis de microcontroladors. Ens veiem a la classe si teniu qualsevol dubte i si no també me podeu enviar un correu.